anche il partito vuole, ma anche vuole per non giocare, ma vuole per non giocare. Yeah.
Cala tornar.
nada. Trata el partido. Ya han donado el partido de antes, ya lo volví. Yeah.
Pues la partida ha sigut una partida molt intensa, des del primer moment ja ho sabíem que Salelles i Moixonet seria un rival que tindria molta intensitat, entonces nosaltres ho hem batit amb més intensitat si cap, i crec que el que ha marcat la diferència ha sigut que nosaltres hem pogut acabar els jocs i a lo millor ells quan han tingut l'oportunitat no ho han fet. Entonces, però per lo demés crec que ha sigut una partida de bon nivell, s'han vist jugadors espectaculars, la gent crec que haurà disfrutat, i sobre la calor que fa hem pogut jugar prou bé, així que molt contents i a veure si els següents campionats estem també per jugar com ara. Una partida pues, un poc disputada, ja que bueno, s'ha demostrat el gran moment que està Bercher i Seve. Jo m'alegre molt per Bercher perquè després dels mesos que està de baixa pues, ja per fi va aconseguint títols. I després pues, Salelles i Murcianet no han estat al nivell que solen estar habitualment. Són dos grandíssims jugadors que avui no han tingut el dia.
Bé, doncs un trofeu més de festes de Xeraco, l'Ajuntament de Xeraco sempre al costat de l'esport i sobretot al costat de l'esport autòcton, que és la pilota valenciana. Així, doncs bé, l'any que ve esperem més i moltes gràcies a tots.